Hola, ara us parlaré d'un esport que ara està molt de moda, el running. El running és una paraula anglesa que és referida a l'activitat de córrer. És un esport que ha guanyat molts adeptes últimament, ja que no requereix grans inversions econòmiques. Per practicar el running només necessiteu una samarreta, un pantaló curt, unes bambes i sortir a córrer al carrer i a l'aire lliure, al parc, a la platja. Si es desitja practicar el running d'una manera més competitiva, cal comprar-se el calçat i la roba d'alt rendiment, el cronòmetre, etc. Encara que no hi ha límit d'edat per practicar running, és recomanable fer-se una revisió mèdica. El running es practica de forma individual o en grup. A nivell competitiu és més comú la pràctica de forma individual. L'objectiu dels competidors és córrer a certa distància en menys temps possible. Les curses populars són cada cop més conegudes i es fan especialment els caps de setmana. Curses de 5.000, 10.000, mitja marató. Generalment, en aquest context, es pot palpar valors humans com l'amistat, la solidaritat, l'esprit de superació. Amb el running treballem totes les parts del cos de forma coordinada, però especialment les cames. Animeu-vos a practicar el running. No cal marcar-se horaris per fer-lo. Ajuda a retardar l'envelliment del cos i és beneficiós per al sistema respiratori i circulatori. Això és tot que volia dir. Gràcies. Jo parlaré del criquet. Per començar he de dir que aquest esport és típic de Gran Bretanya. Seguidament explicaré com es juga al criquet. És un esport que es practica en un camp d'herba i en el qual s'enfronten dos equips d'11 jugadors, amb l'objectiu de colpejar amb els seus bats una petita pilota i fer caure una carcassa format per divers pals que defensa el bateador contrari. Aquest bateador també ha de procurar que els adversaris no enderroquin el propi. El batedor tracta d'enviar ben lluny la pilota que llança cap a l'altre costat del camp. Mentre la pilota corre, el batedor pugui apuntar-se tants punts com els sigui possible. Aquesta és l'explicació de com es juga al criquet. Benvinguts al nostre canal d'esports. Avui parlarem una mica del Tai Chi. El Tai Chi és un art marcial desenvolupat a l'imperi de la Xina. Actualment es practica per milions de persones en tot el món. De manera que es compta entre les arts marcials que es practiquen més massivament. Es pot observar als matins milers de persones exercitant els seus moviments lents i fluids. Originàriament, el Tai Chi és un art marcial que serveix per millorar la qualitat de vida. Avui en dia, diversos milions de persones a tot el món ho practiquen. La majoria principalment per raó de salut, com exercici de relaxació, com meditació, i és una activitat molt popular en els parcs de les ciutats. Especialment a la Xina s'ha difós entre els joves
com a esport de competició. Encara no hi ha confederacions internacionals ni nacionals reconegudes. Hi ha nombrosos estils i variants diferents, però no existeix una organització que abasti els mestres, instructors i practicants. Es practiquen diferents exercicis bàsics com moviments individuals, exercicis de postura i de respiració, així com de meditació. Aquests serveixen per deixar anar les articulacions, relaxar el cos sencer, modificar a poc la postura per tal d'evitar sobrecàrregues en les articulacions. L'exercici es basa en les formes, que són seqüències de moviments determinats que segueixen una a altra, constitueixen una seqüència fluida. Les formes bàsiques són individuals, representen la lluita contra un adversari imaginari. A més, es realitzen formes en parella que es diu tu i show. Les investigacions clíniques realitzades han evidenciat que la pràctica regular del Tai Chi té diversos efectes sobre la salut de la persona, com el sistema circulatori, el sistema immunitari, la percepció del dolor i el control corporal. I per finalitzar, quina és la dificultat de la forma? La ment i l'energia. Quin és el significat de la pràctica del Tai Chi? Salut i vitalitat. Busca un parc i practica-ho. Et sentiràs millor. El judo. L'inici del judo va ser l'any 1882, quan el seu creador, Shigeru Kano, destacat letrat japonès, va inspirar la flexibilitat de les canyes de bambú per aplicar-la com un art marcial. El judo està format per dues paraules, ju-do, que signifiquen el camí de la via i la flexibilitat. Van introduir-se d'una manera seriosa a partir dels anys 50 a Madrid i a Barcelona. Se van fundar dues escoles. El valor són una preparació física molt bona per a tot el cos, des de l'elasticitat, flexibilitat, fortalesa, equilibri mental. Es practica en un gimnàs que es diu dojo i es fan les classes en un tatami, con katas, que són postures que s'han d'aprendre per agafar al contrari i tirar-la al terra. La ropa és un kimono i els cinturons van dels blanc al negre, que és el màxim, que determina el grau d'experiència. És un esport d'equip i individual i va molt bé com a autodefensa. Benvingut! Avui parlaré de la natació en aigües obertes. La natació en aigües obertes és un esport semblant a la natació convencional que es fa a la piscina, però es practica en aigües obertes, com per exemple al mar o en un llac. La natació en aigües obertes és un esport olímpic que consisteix en nedar una distància llarga. Normalment parlem d'1 quilòmetre, 3 quilòmetres, 5 o 10. Aquestes dues últimes, la de 5 i 10 quilòmetres, és el que es fa als Jocs Olímpics. I s'ha de fer aquesta distància en el menor temps possible. I això és com es determina el guanyador de la prova. Existeixen diferents modalitats, diferents estils, però el més utilitzat és el crawl, perquè és el més ràpid. Al igual que la natació en piscina, la natació en aigües obertes és un esport molt complet, perquè fem servir tant els braços com les cames al mateix temps.
I amb això tonifiquem els diferents músculs del cos. Per exemple, els bíceps, els tríceps, els isquiotibials, els bessons i tota la part aquí del centre del cos, com són les abdominals i l'esquena. Practicar aquest esport de forma regular és molt barat, perquè només necessitem un gorro al cap i una sollera per veure sota l'aigua. Però és recomanable de fer servir una boja per indicar als altres usuaris i sobretot a embarcacions i vaixells la nostra posició en l'aigua. I també quan l'aigua està freda es recomana portar un vestit de neoprè. La natació en aigües obertes és un esport individual. Es treballa molt la forma física, però sobretot la disciplina, ja que s'ha de practicar regularment. També és un esport molt sacrificat, però al mateix temps és molt gratificant. Finalment, us convido a practicar, a participar en alguna de les travessies que es fan aquí a la costa de Catalunya i que se celebren durant l'estiu normalment. Doncs ens veiem. Hola, em dic Patrícia i vull explicar-vos com es juga al béisbol. El béisbol és un esport que es juga amb 2 equips, amb 9 jugadors cadascú, i es fan servir un bat, un guant i una pilota com aquesta. Es juga en un camp com aquest, en el que hi ha 1, 2, 3 i 4 posicions que s'anomenen bases i una posició central. Els jugadors de l'equip defensor es col·loquen en totes aquestes posicions i també al darrere del camp, i l'equip atacant es col·loca en aquesta posició. L'equip defensor té 2 jugadors principals, que són el llançador de la pilota i el que la rebre. I l'equip atacant, el batejador, que es col·loca una mica endavant del que rebrà la pilota. La idea és que aquest jugador bategi la pilota i arribi a aquesta posició, aquesta base, abans que els jugadors de l'equip contrari agafin la pilota. Una vegada que arriba aquest jugador a aquesta posició, entrarà un altre jugador del mateix equip a batejar. Si la pilota, quan és batejada, cau a terra, els jugadors de l'equip defensor intentaran tocar el jugador que corre fins a la primera base per eliminar-lo. Si, per al contrari, la pilota és agafada abans de caure a terra, doncs el jugador és immediatament eliminat. La idea és que els jugadors vagin corrent fins a cadascuna d'aquestes bases i al final arribin a aquesta darrera base. Això significa que hauran apuntat un punt per al seu equip. Si per al contrari els jugadors són eliminats, una vegada que hi hagi 3 jugadors eliminats, doncs els equips canvien posicions i els defensors es posen en la posició dels atacants i viceversa. Tot això es repeteix 9 vegades i a les 9 vegades el joc termina i l'equip que tingui més punts és l'equip guanyador. El béisbol és un joc on es fan servir principalment la col·laboració, és un dels seus valors més importants, i per l'altra banda crec que és molt important també que tots els jugadors són protagonistes, tots poden anar a batejar i fer que els companys arribin a la meta.
que això és tot i espero que us hagi agradat. Fins després. Hola, soc Evelyn i avui parlem com es practica el basquetbol i el fonament bàsic d'aquest esport que es va originar als Estats Units en l'any 1891 i és molt popular a tot el món. Bé, he fet un tutorial en el qual consta de 8 apartats que són el joc, les regles del joc, la pista, la pilota, la cistella, els equipaments, els parts del cos que intervenen, els valors i per acabar la conclusió. Bé, començarem el que és el joc. El joc té aspectes relatius, que és la durada del partit, on hi ha dos equipaments, que és el FIBA i l'NBA. El FIBA té una durada de 4 períodes d'1 minut, mentrestant que el NBA té una durada de 4 períodes i 12 minuts. També hi ha un descans que és de 15 a 20 minuts i segons reglaments. Si és algun empat o pròrroga, és de 5 minuts. És molt important també les regles bàsiques al jugar, i és la pilota ha de ser lleugera, no ha d'haver-hi contacte personal, no hi ha restriccions de posició a un jugador i cal botar la pilota per a poder desplaçar-se. També és molt important la formació dels equips, que és 5 jugadors a la pista i 6 jugadors a la banqueta suplent. Hi ha un entrenador que és el responsable de demanar el temps oportú. Tenim també el que és la pista. Se caracteritza per ser plana, lisa i té una longitud de 28 metres i 15 metres d'ample. Té una línia central de 3,6 diàmetre. Passem la pilota. La pilota té un diàmetre de 23 i 24 centímetres, té un pes de 600 i 800 grams i la pilota ha de ser esfèrica, cuir, pèl rugosa, també de material sintètic i de color taronja o groc, que és per a una millor visibilitat tant per a l'espectador i el jugador. Tenim també la cistella. La cistella és d'un tauler rectangular amb un gruix de 30 centímetres mínim. Hi ha un rectangle interior que és quan rebota la pilota. També hi ha un cercol que mida 0,45 metres i hi ha una xarxa que ha d'estar homologada i d'altura té 3,05 metres. També tenim els equipaments, que és molt important a l'hora de jugar, i és la samarreta de cotó amb un logotip i número del jugador. Tenim els pantalons escurs o bermuda sense butxaques. Tenim també els calçats en forma de botes amb càmera d'aigua i els mitjons que ha de ser curts de cotó.
També és molt important que intervenen en el básquetbol lo que és la part del cos. Com vius aquí, hi ha els braços, les cames, els genolls, els peus i la part central, abdomen i esquema superior. És molt important també els valors, ja que aquest esport es treballa a l'equip, és de molt sacrifici. Hola, avui parlaré del joc de la petanca. En primer lloc, vull dir que és un joc per a totes les edats, fins i tot per a la gent gran. Tot i que hi ha molta gent jove que també hi juga. Per jugar a la petanca hem de tenir un joc de boles metàl·liques i roba còmoda. Hi ha pistes de petanca en moltes places i parcs oberts. La finalitat del joc és llançar les boles metàl·liques del nostre equip més a prop de la bola de fusta anomenada boliche que les de l'equip adversari. Cal arribar a 13 punts per guanyar el partit. S'han d'enfrontar dos equips de 1, 2 o 3 jugadors cadascú. La pista ha de tenir 5 metres d'ample i 10 metres de llarg. I pot ser de sorra, de terra o gespa. Per començar, un jugador ha de llançar la bola de fusta o boliche a 6 metres o més. Tot seguit, el mateix jugador ha de llançar la seva bola metàl·lica intentant quedar a prop del boliche. Llavors, un jugador de l'altre equip ha de llançar la seva bola per quedar més a prop del boliche que la del seu adversari, o traient aquest d'un cop amb la seva bola. Si no aconsegueix, els jugadors del mateix equip han de continuar llançant. Quan totes les boles han estat llançades, s'han de comptar els punts aconseguits. Cada bola del mateix equip Hola companys, bona tarda, com esteu? Avui hem vingut a parlar d'esports. En aquest tutorial us ensenyaré com jugar a les pales, un esport que practico des que era molt petit i que és molt típic del País Basc. Espero que us agradi i que algun dia practiqueu aquest esport perquè és molt entretingut i molt... doncs anem-hi. Per començar una mica a explicar en què consisteix el joc de les pales, cal començar a explicar el terreny de joc, el frontó. El frontó normalment té dues parets, el frontis, que es troba a la part frontal del frontó, i la paret esquerra, que es troba, òbviament, a l'esquerra.
En alguns casos, els frontons incorporen una tercera paret que es troba al darrere, s'anomena alveol. Pel que fa al terra, tenim la zona de la canxa, que és la zona on la pilota pot botar, i la zona de la contracanxa, que és on no pot botar. Aquestes zones es divideixen per una línia que es diu la línia divisòria de la canxa i la contracanxa. Una altra part molt important dels motors són les xapes. El frontis té dues xapes, una de superior i una altra d'inferior, per delimitar la zona del frontis que la pilota pot tocar quan la colpegem. Una altra característica dels frontons és que compten amb quadres. Un frontó normalet pot tenir com 9 quadres, normalment. Estem parlant de frontons no professionals. I per últim, dues línies que té el frontó, que són molt importants, són la línia de falta i la línia de passa, que són dues línies que hem de tenir en compte quan fem el salt. Cal esmentar que si voleu provar aquest esport, aquest joc, i no voleu anar molt lluny, aquí mateix a les Franqueses teniu un frontó a l'urbanizació de Milpins, que és una mica petit, no és professional, però és perfecte per iniciar-se a Una de les coses més importants a l'hora d'introduir-nos en un esport nou per nosaltres és informar-nos de la roba, l'equipament necessari per practicar-lo. En aquest cas no cal tenir moltes coses per practicar-lo, només ganes. Un dels factors importants que diferencien aquest esport amb el frontenis és la pala. En aquest cas jugarem amb pales de fusta. És molt típic jugar amb pales de fusta d'aquest tipus amb forats al mig. Segons el tipus de joc que ens hi agradi, tenim dos tipus de pilotes. Aquesta és de tenis, com veieu és més lenta i és molt per a gent que té molt més tècnica, i aquesta és més ràpida. Aquesta és de goma i és la mateixa que faríem servir si juguéssim al frontenis. Pel que fa a la roba, només cal tenir roba d'esport, joiera, que no sigui molt pesada i que sigui còmoda, i unes esportives com aquestes. És molt senzill i a més molt econòmic. Ara parlarem de les regles del joc. Cal dir que com que és un joc que es practica amb amics, normalment aquestes regles poden variar de colla a colla. Llavors jo us explicaré una miqueta per sobre les regles més importants d'aquest joc. Aquest joc consisteix en arribar als 22 tantos abans que el teu adversari. La regla més important és que la pilota ha de tocar el frontis entre les xapes superior i inferior que hem parlat abans. A més, quan saquem, la pilota ha de sobrepassar la línia de falta, però no ha de sobrepassar la línia de pas. La pilota només pot botar una vegada. Si em bota dues vegades, mala. El punt pujarà al marcador del teu adversari. Heu d'anar molt en compte amb la força que li doneu a la pilota, perquè si la pilota surt del camp, directament el punt anirà cap al teu adversari, directament. I a més, has d'anar a buscar la pilota. Si em preguntéssiu per què les pales és l'esport que més m'agrada, jo us respondria que sin cap mena de dubte és l'esport més complet que practico actualment. Heu d'adonar-vos que no només esteu colpejant la pilota contínuament, també s'ha de córrer per lluitar les pilotes del teu adversari. Llavors esteu fent un esforç físic contínuament. Per una banda estem treballant contínuament la part superior del cos perquè estem colpejant la pilota amb els braços i també són molt importants els canells. I per altra banda estem treballant també la part inferior del cos. Les cames i els turmells també es treballen, a més de la cintura. Per tot això és molt recomanable, abans de començar a jugar, fer estiraments i fer una mica d'escalfament amb el teu company abans de començar a jugar en sèrio. Per finalitzar aquest cunyasso de tutorial, m'agradaria parlar-vos dels valors d'aquest esport, de les pales. A primera ullada, des de fora, sembla que sigui un esport molt complicat de practicar, on es necessita molta força, molta resistència. Doncs jo us diria que és tot el contrari, és un esport que sobretot és molt divertit i és un esport més de col·locació, de saber estar a la pista, d'aprofitar les teves oportunitats per guanyar el teu rival i el que dèiem, és molt divertit i molt entretingut. Llavors, amb tota aquesta xapa que us he soltat,
Ara el que toca és anar a jugar a pales. Jo agafo la meva pala i me'n vaig a Milpins. Quan anireu vosaltres? Això ho heu de decidir vosaltres. Doncs molt bé, companys, moltes gràcies per escoltar-me i ens veiem a classe. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per les vostres aportacions. Els vostres vídeos han deixat demostrat que la pràctica de l'esport ha de ser una activitat present a les nostres vides en els diversos formats. Tant si fem bicicleta, com si fem patinatge, com si fem voleibol, com si fem espeleologia. La qüestió és practicar algun esport. Així doncs, moltes gràcies i el que acabo de dir, practiquem els esports.